La segona part del duel entre Tona i Peralada segurament es recordarà durant molt de temps. Els empordanesos van ser els primers en desequilibrar l'empat a res de la primera meitat. En un servei de córner, Carles Gallardo va ser el més llest i va caçar un refús de Roca, exporter del Peralada, per marcar el 0-1 al municipal, una diana que obligava el Tona a reaccionar per recuperar-se de l'última derrota. L'entrada de Liu va ser el primer pas. Campai ho provava sense sort des de fora. Al minut 63, el Peralada es va quedar amb un jugador menys per l'expulsió de Marc Padilla en veure la segona groga. Això va incrementar el domini local de la pilota. El Tona només jugava a camp rival, però li costava arribar amb claredat a la porteria de Jonathan. I tot va embogir un pèl més quan a 10 minuts per al final la col·legiada va expulsar a Sergio Romero i Ferran López després d'una picabaralla dins l'àrea empordanesa. Una situació totalment inesperada i que deixava els visitants amb 3 jugadors menys sobre el camp per defensar el gol d'avantatge que tenien al marcador. L'atac i gol dels de casa va ser encara més intens i constant mentre els visitants intentaven rescatar temps de qualsevol acció per conservar els 3 punts. Als aficionats els costava de creure com el Tona no havia pogut marcar i el temps passava sense aturador. Va ser necessari esperar fins al minut 97 quan Casanova va rematar aquesta bona centrada per la dreta per celebrar l'empat al municipal, amb Bengala inclosa i fer el primer pas per creure que es podia marcar el segon, que no va arribar en els darrers instants dels 10 minuts d'afegit. L'Electrònic ja no es va moure i amb dos equips van marxar, poc satisfets, amb el punt sumat. Pel partit que hem fet no ens mereixíem ni el punt. Crec que el premi és gegant. És gegant pel partit que el Tona ha fet avui. No hem estat en cap moment. Un equip sense esma, un equip sense il·lusió, un equip sense gana. Ara mateix no em surten gaire les paraules perquè l'actuació del meu equip ha estat lamentable, ha estat desastrosa. No els he reconegut, no ens hem reconegut. I ja et dic, el partit és per perdre'l sempre, 100%. Sempre que facis aquest partit, si no passen coses com les d'avui el tindràs, el perdràs, perquè no fa res per guanyar-lo. Tot i aquesta ensopegada, el Tona ja prepara el següent partit. Serà diumenge a la Pobla de Mafumet, on esperen aconseguir sumar els 3 punts.